El Museu de Montserrat se suma a l'homenatge a l'escultor Josep Salvador Jassans, ara que es compleixen 10 anys de la seva mort, amb una exposició dedicada a l'artista del Forja. L'espai d'art Pere Pruna mostra prop de 50 peces que il·lustren els principals arguments de la creació de Jassans. L'exposició, que porta per títol La Grècia imaginada, i es pot veure a Montserrat fins al 5 de febrer de 2017, recull una antologia de la seva obra que l'analitza des d'una perspectiva que vol ressaltar el pensament i la filosofia creadora de l'artista. Presenta al públic aspectes complementaris de la seva obra, com són els seus dibuixos, les seves pintures i els seus projectes no realitzats. També hi apareixen altres aspectes del procés de realització de l'escultura, tant de caràcter tècnic com conceptual, amb dos inherents al bon saber de l'ofici de l'escultor, format segons la millor de les tradicions figuratives de casa nostra. En les obres i en les paraules de Gessans, la referència a Grècia ha estat sempre constant, Grècia com a model i ideal de perfecció, com a desig, com a somni... Tot i així, les circumstàncies van fer que Jassans no viatgés mai a aquest país i el seu contacte real amb les escultures gregues va tenir lloc únicament mitjançant els viatges a terres italianes de la Magna Grècia o visitant museus d'altres països d'Europa. Creia en aquesta harmonia grega, en aquesta síntesi entre el món ideal i el món natural i en transmetre la vida. Llavors, per això, aquí hem recreat una mica tota la seva obra amb, aquest, amb aquesta visió colorista, no amb una visió neoclàssica, perquè Jassans, en el fons, era un antiacadèmic, tot i que el seu treball sigui un treball de representació de la figura i sobretot de la figura femenina. A la manera dels grecs antics, l'obra de Jassans és el fruit d'un treball d'alt nivell en la representació de la figura humana, com a resultat principalment d'una reflexió estètica i filosòfica, d'una idea d'entendre i de transmetre el llegat de l'antiguitat una devoció per Grècia, una Grècia somiada, viscuda i interioritzada, un concepte sintetitzat per la mediterranitat, expressió tan present en la formació de la nova figuració catalana de la segona meitat del segle XX. En el és un artista, un artista abstracte que explica la seva, el seu pensament a través de la figura, que és potser també el que la diferencia de la resta d'escultors de, la nova, de la nova figuració a l'escultura catalana, com pot ser la Luisa Granero o el Ricard Sala, que eren coetanis, però que no tenien aquest pensament tan abstracte i tan arrelat a la síntesi de la forma. De Xepra de Rebull, Jassans va ser un artista reconegut, un escultor que va crear una obra coherent i honesta amb els principis de persistència de l'esperit clàssic. A l'exposició de Montserrat es pot comprovar com l'artista va rebre el llegat de l'escultura mediterrània. Com ell va rebre aquest lligam, no, que potser ve des de Mallol fins a fins a ell i com ell el va reinterpretar, el va fer propi, no? amb aquesta passió, amb aquesta personalitat pròpia que conjuga tot un sentit d'esperit de, clàssic, d'entendre el classicisme, però des d'un punt de vista molt humà, molt característic i molt, molt ben enllaçant. La família Jassans ha prestat una bona part de la cinquantena d'obres que es poden veure a la Grècia imaginada, una mostra que es pot veure fins al 5 de febrer de 2017 a l'Espai d'Art Pere Pruna del Museu de Montserrat.